Els museus d'Olot ja disposen d'una pàgina web que engloba totes les col·leccions i informació rellevant entorn als quatre museus de la ciutat. Es tracta de museus.olot.cat, una plataforma que ja compta amb 500 peces classificades de les 10.000 que es poden trobar tant a les exposicions com als fons dels museus. A més, a la plataforma s'hi poden consultar les exposicions temporals disponibles i també les futures mostres. Les peces dels diferents museus venen acompanyades d'una fitxa amb la informació bàsica. Que sigui molt fàcil, doncs, de poder filtrar pels continguts que la gent estigui més interessada, ja sigui per a una paraula que interessi, ja sigui per la col·lecció del museu que més li interessi, o bé aquí, doncs, per al tipus de material que estigui feta la peça, o per qui no, si és escultura, si és pintura, si algú vol veure només els dibuixos que tenim a la col·lecció, doncs clicant en dibuixos li sortiran els dibuixos. Escultura, doncs escultura, pintura, pintura. I en definitiva una pràctica que és molt habitual entre les persones, doncs, usuàries, que és visitar museus d'una manera virtual. És a dir, no és fàcil avui dia, doncs, arribar a totes les ciutats, i aquesta és una opció de visita molt, molt recomanable. Els visitants de la web poden veure i descarregar-se les fotografies de les obres i fins i tot valorar-les. Amb aquesta nova eina virtual, els museus d'Olot volen ser més accessibles a la població i al públic professional.